Hola, molt bona vesprada. Comencem la setmana i ho fem com és habitual des d'ací, des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Esperem que hagin descansat, hagin aprofitat el temps lliure del cap de setmana. Els que de ben segur que n'han aprofitat són els estudiants del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, sobretot els alumnes de màster, perquè avui mateix s'incorporen a l'activitat universitària del campus de Gandia d'ací, de la platja. Anem a parlar d'aquest centre universitari perquè estem parlant de la millor politècnica, universitat politècnica de tot l'estat espanyol. Això segons el rànquing, la valoració que es fa des d'una entitat, la veritat, important. I anem a saber quina és l'activitat, com ha començat el curs escolar en el campus de Gandia, quines són les titulacions més importants i també perquè hi ha doble graus que són únics en tot l'estat espanyol. La veritat és que motius per a que sigui considerada la millor politècnica de tot l'estat espanyol no en falten. I anem a conèixer tots aquests motius de la mà dels nostres convidats que van a donar-nos des de la part de la responsabilitat, des de la direcció, però també volem conèixer testimonis de joves que estan en este campus de la platja de Gandia, per què estan en aquest centre universitari i com estan desenvolupant-se les classes. El director del campus de Gandia de la UPB, Jesús Alba. Bona vesprada, Jesús. Hola, bona vesprada. Bueno, en marxa, no? De moment, ha començat bé les classes. Han començat bé, ja estem a pleno rendiment perquè ja fem benvinguda dels alumnes de màster, de la qual cosa tots els alumnes que té que vindre, tant de grau, de màster, dels dos graus, i la gent que ve d'Erasmus i de mobilitat, doncs ja està en marxa en el campus. Vamos, i tot això passa en el campus de Gandia. Tot això passa en el campus de Gandia, que a més, pues, este any tenim en marxa. El 10% de pujada que tenim fa que encara n'hi hagi més ambient universitari dins del campus de Gandia. La veritat és que dona gust i suposa que aquest augment del 10% de matrícula és perquè l'alumnat està més que satisfet i anem a comprovar-ho almenys en dos testimonis que ens acompanyen, Vicente Pujades i Pascual García. Vicente, que és alumne de segon del... Vaig a llegir, perquè la veritat és que este doble grau, el nom és un poc llarguet. Doble grau en enginyeria de sistemes de telecomunicació, so i imatge, més comunicació audiovisual. Vicente, buenas tardes. Buenas tardes. I lo mismo de segundo de este doble grado, Pascual García. Pascual, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, queremos saber un poco que me corroboréis o que me digáis un poco vuestra experiencia como estudiantes del campus de Gandia. ¿Satisfechos con la educación que estáis recibiendo, con el ambiente, con la infraestructura? Pues la verdad es que el segundo año que he empezado muy fuerte y muy bien. Y la verdad es que con lo que has comentado del ambiente, es algo con lo que yo al menos estoy muy contento. Ya desde el año pasado que entré con un poco de miedo porque venía de fuera y no sabía... ¿De dónde eres? Yo de Cartagena. Ajá. No sabía que me iba a encontrar aquí y me llevé la buena sensación, claro, de la gente que encontré, del profesorado y de todo. Y este segundo curso que he empezado, pues empezaba con el mismo ritmo. Uh-huh. Y con las instalaciones, la verdad es que tenemos los estudios dentro de comunicación audiovisual, de radio y de televisión, que están muy bien equipados. Y por teleco todos los laboratorios también están... Uh-huh. Muy bien. I Pascual, la teua impressió, la teua experiència en el campus, en aquest segon any? La veritat que estic molt content perquè la gent que n'hi ha, la gent que d'altres carreres, encara que no siguin carreres que són similars, sí que n'hi ha com un ambient molt familiar, molta germanor, perquè sí. És molt xicotet, entre tots ens coneguem molt i la cosa és que de la part de telecomunicacions, el primer any pues, és tot molt igual en totes les enginyeries, però molt enfocat se complementa molt bé el doble grau, perquè una part no la curses en una part, però en comunicació audiovisual sí que agarra la part de sonit o l'agarra d'una altra... Es complementa. Sí, claro, es complementa molt bé les dos carreres. Ah, i són 5 anys, no?, d'estudis. Sí, la veritat és que estem parlant d'este doble... Tu d'on eres? Jo de Torrent. De Torrent. Este doble grau, Jesús, estem parlant en enginyeria de sistemes de telecomunicació, so, imatge, més comunicació visual, és únic en tota Espanya. Sí, és únic en tota Espanya perquè realment no és fàcil fer un doble grau d'aquestes característiques. Estem juntant un grau
tècnic, que és el teleco clàssic de sua imatge, més algo que en teoria ve d'una branca més de lletres, que és de comunicació visual, encara que així en el campus sempre hi ha alguna tradició de que comunicació visual venia de la part tècnica. Sí. I això ha sigut el, pues, la manera, diguem, natural de que isquen les dues coses, perquè nosaltres quan teníem sua imatge, en el seu moment n'hi havia una especificitat que era estructures narratives. Els alumnes de que acabaven podien fer especialistes de fer curs, pel·lícules, parlar de centres de producció. Això es va fer molt gran i al final va acabar comunicació visual. Pues ara han tornat, en la nova fórmula del doble grau, a ajuntar les dues coses, però és un poc complicat que una altra universitat, perquè serà o tècnica o serà de lletres, pugui fer el que nosaltres estem fent. Aquesta combinació que dona sí. com a producte pues, redó, complet. I a més, hem de dir que crec que són 20 persones matriculades en este doble grau i n'hi ha més de 100 persones en llista d'espera. Sí, este segon curs és no, perquè era la novetat de l'any passat i n'hi havia menys llista, però encara així n'hi havia 60 persones que se van quedar en el carrer. Sí. Este any ja han superat el centenar de persones i, de fet, la nota de talla, segons, si no recordo mal, un 10 en 7, que és una nota altíssima, realment, sí. per el que és una enginyeria a data d'avui. La cosa està molt bé i ja esperem que això sigui així, perquè en el moment que, pues, com ells estan contents i que es veu que serà un producte, un doble grau que té aquesta doble vessant, un enginyer de teleco que pot signar qualsevol projecte de la seva disciplina, que això no és tan fàcil últimament. I a més, tota la part creativa que s'ajunta en aquesta enginyeria de telecomunicacions. És un professional que segur que té molt de futur. Sí, a més, perquè estem parlant, jo crec que també l'èxit del campus de Gandia UPB és el fet d'estar relacionat, per a establir i detallar la seva oferta formativa, estar en connexió directa amb la realitat, amb el teixit empresarial, la demanda laboral, no? Sí, de fet, este doble grau, i ja tens que també han encetat este curs nous, venen d'una demanda i de tantejar al sector. Ens van juntar en el sector audiovisual, van parlar amb la directora de la PUM, van veure diferents projectes i li va encantar la fórmula de juntar al creatiu i al tècnic en una mateixa figura. De fet, jo crec que ells seran els primers que encetaran en la PUM o qualsevol altra, o altra productora o enginyeria aquest producte i seran els primers que van a tastar les empreses i segur que ens demanaran més. Però tenim més coses, també tenim el doble grau de forestal més ambiental. Sí, això anava a dir, perquè tinc així la nota que este doble grau en enginyeria forestal i del medi natural amb ciències, més ciències ambientals, és únic en la comunitat valenciana que s'incorpora, que s'imparteix en el campus de València, també és únic en la comunitat valenciana. Sí, és únic en la comunitat valenciana. En Espanya crec que n'hi ha dos més, uno públic i uno privat, la qual cosa ens pues, fa també ser singulars i diferents en el campus de Gandia. A més, vaig ser d'una manera natural parlant amb el director d'Agrònomos de València, perquè estàvem molt preocupats pel tema de la crisi climàtica. Totes les històries que estem mirant dels focs i de sobte ens ve una dana. El tema de treballar tant en incendis o treballar en totes les conseqüències o la prevenció de qualsevol catàstrofe climàtica, sí. se treballa en aquest doble grau. Jo sé, Vicente Pascual, en el vostre cas, futuro laboral, ¿os planteáis hacia dónde queréis encaminar? Pues eso, la verdad es que yo entré con una predisposición, por así decirlo, a enfocarme más al tema de comunicación audiovisual y el cine, pero a día de hoy no sabría decir hacia qué rama quiero ir, porque de las cosas que hemos visto el curso pasado y lo que estamos empezando este curso, se me están abriendo muchas puertas distintas y todavía no sé a dónde. Sé que quiero que vaya por la imagen y el sonido, de ahí que esté estudiando esto, pero no sé todavía decir sobre a qué lo quiero enfocar. Bueno, yo no sé si eso es bueno o malo, que conforme, según vas avanzando en tu formación, claro. se te va abriendo el abanico. Claro. En principio eso es positivo, porque más salida laboral claro. o más posibilidades tendrás claro. de encontrar un trabajo, pero yo no sé si... Hombre, yo al final sí lo agradezco porque como estoy descubriendo muchas cosas que me están gustando, claro. Son algo a lo que sí me quiero dedicar. O que hay cosas que se me van ocurriendo, ideas que voy teniendo, y es algo que sí quiero desarrollar y que esto de una forma u otra me lo permite. Sí. Y entonces,
no sé muy bien en qué. Sé que. En momento estás centrado. Claro. El camino lo tienes. Camino y ese camino te va a abrir, claro, muchas puertas. Y en tu caso, Pascual, yo en tú caso, también tienes. Sí, no, yo es que al principio solo volía a estudiar comunicación audiovisual. Ah. Pero el, justamente el día que andaba a matricularme, vais a ver que ofertaba en el doble grado. Y yo venía de hacer bachillerato científico, a mí me agradaba la ciencia, me agradaban las matemáticas, la física. Entonces me vais a plantear y al final pues vais a acabar tirando para agarrar el doble grado. El doble grado. Y la verdad es que yo en un principio me agradaría trabajar en estudio de grabación, estudio de producción de música, pero conforme anem a estudiar más cosas, el abanico se va ampliando y parece que la idea laboral me va agradant més les coses que vaig descobrint, però també no vull perdre de vista el que realment volia, claro, volia alcançar. Però també segur que el camí encara és llarg, que sí, no, el segon no, són 5 anys. I clar, i dins d'aixòs 5 anys també està damunt l'Erasmus, perquè sí, ho teniu ahí en ment. Sí. Això arriba l'últim, o entre els dos últims anys del doble grau. ¿Teniu algún planteamiento de Erasmus? Pues sé que sabemos que hay muchas posibilidades de Erasmus que se pueden hacer y bueno, está la posibilidad de Alemania y de muchos países, que es cuestión de ver qué es lo mejor hacia lo sí. que queremos enfocar, pero posibilidades hay. Sí. Yo tenía en mente Alemania porque vais a buscar... països que ofertaven telecomunicacions i vaig veure que Alemanya era la més adequada. Sí, la que més ajustava. Està parlant d'Alemanya i Jesús, estàs sentint en el, sí, en el cap? Sí, perquè vosaltres... Allí és aconselleu, suposo. De fet, és que en Alemanya, en Colònia, tenen un conveni de manera que hi ha alumnat que se'n va a fer el quart i té dos títols, el nostre, el de so i imatge, té sistemes de teleco, so i imatge i l'alemà. O sigui, que hi ha gent que pot afrontar inclús l'Erasmus i fer el doble de titulació. Ahí tenen una benica de possibilitats molt obert. Podrien fer el quart, anar-se d'Erasmus, tindre aquesta doble titulació de teleco, més el cinquè, acabar i fer comunicació visual, el que li quede. I tindre els dos, més la internacional de Colònia. O sigui, que tenen moltes possibilitats de fer. I això pinta molt bé. N'hi ha alumnes que van allà ja, que estan col·locats en empreses grans, tipus Siemens, que ens està demanant gent per anar-se per allà. De fet, tenim assignatures d'alemà específiques per gent que se'n va. Ah, de meravella, no? Sí. O sigui, és un lujo estudiar en el campus de Gandia. Claro, y encima es muy pequeñito y eso al final es mejor por el hecho de las clases al no ser tan numerosas. Claro. Es una ventaja muy grande frente a otras universidades. Claro, es una atención más personal, claro, que se puede recibir. Los mestres conocen el teu nom y si te ven por los pasillos te saluden. Eso en otros campus no pasa. Eres uno más. Uno más. Claro, eso es de agrair. Sí que es de agrair. Yo me recuerdo cuando comenzaba yo Teleco y eran 250 personas en un aula. Y ahora son 50. Sí. No puedo tratar. Eso afecta al nivel de la educación que uno rep. Estem parlant d'Erasmus i hem de dir, bueno, el passat dia 9 van començar les classes els alumnes dels diferents graus, entre ells Vicente i Pasqual. Avui comencen els de màster i estan els d'Erasmus també. Quasi vaig a llegir perquè la llista és llarga. Perquè hi ha Erasmus procedents d'Europa, després d'altre programa, que són estudiants d'Estats Units, Xina, Canadà, Amèrica Llatina, Corea, Austràlia, Japó i Pakistan. L'última vegada que m'has de xerrar em vas deixar Pakistan, però ara l'he posat. Una barbaritat. Sí, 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 la veritat és que tenim una oficina internacional molt potent, que és referència de tota la Politécnica de València, i realment és que signar els convenis és molt important. De fet, jo en aquest mes d'agost he hagut de treballar, jo també alguns dies, perquè per preparar els visats dels pakistanis, que no era fàcil, ha sigut pues, en el mes d'agost perquè poder preparar els convenis de... perquè clar, necessiten un visat que estan estudiant per poder vindre així. I estem treballant també en Qatar, a veure si també des de Qatar porten gent. Voleu anar a més? Sí, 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 sí. De fet, és que tenim una bona oferta en el campus i a més és que hi ha gent que vol estudiar en castellà, perquè és la porta que se li obri a Estats Units també. Es calcula que d'ací 5 anys, més o menys, més de la meitat de la població dels Estats Units parlarà espanyol i serà la primera llengua, i estan preparant-se també.
Clar, tota aquesta xerrada que acabem de fer, jo crec que he posat damunt de la taula més motius més que suficients que justifiquen aquesta elecció que comentava al principi del campus de Gandia Universitat Politècnica de València com a la millor politècnica d'Espanya, i no diu qualsevol, sinó és el prestigiós rànquing de Xangai. Això encoratja a continuar superant-se. Sí, això és una dinàmica que marca també tota la Universitat Politècnica. Nosaltres estem dins i les pautes estan marcades per l'equip rectoral, i crec que és un èxit la manera que estan portant, per almenys en el tema de docència, investigació i innovació, la Universitat Politècnica. Nosaltres estem molt orgullosos i molt contents. I també és, com el que tu dius, és perillós, n'hi ha que mantenir el nivell. N'hi ha que estar sí, sempre alerta. Molta perquè, responsabilitat. Clar, exactament. Però bueno, millor això que no que vagi disminuint el número de joves que van interessant-se per formar-se en el campus de Gandia, Universitat Politècnica de València, i això sempre va bé per al conjunt de la comarca, per a tot l'àmbit territorial d'ací. Sí, a més, ara comencen també els alumnes de màster i també ja s'entén un altre projecte que és el doble màster entre nosaltres i la Universitat Austral de Xile, que també connecta con Virginia Tech i Georgia Tech a nivell d'Estats Units i en Alemanya. Les nostres alumnes ara equivoquen per fer 6 mesos més en Xile i treure el màster nostre i el màster xileno. I tindre les portes obertes també a fer un doctorat en una universitat d'Estats Units. Estan també ganes d'anar i matricular-me al campus de Gandia per a continuar formant-me, la sí, veritat. Bueno, la qüestió és no parar, és que n'hi ha que ser diferents. Gandia... Sí. Lo bo que té, a banda d'estar al costat del Mediterrani, respirar aquesta brisa de mar magnífica, és el poder tindre projectes i poder treballar en una sèrie de projectes molt xulos de manera transversal. Tu com pots juntar un alumne de turisme i un alumne de teleco, no? Pues així, en Gandia, sí. Això no passa en cas qual puesto. Efectivament. El que podem dir, des del campus de Gandia de la Universitat Política de València a qualsevol part del món, i ben considerat i ben format. Hem de posar el punt final. Jesús Salva, com a director del campus de Gandia de la UPB, moltes gràcies per aquesta nova visita al Test de Magazine de Telesafor. No serà l'última, continuem parlant de la bona activitat del campus. Bé, moltes gràcies a vosaltres, i ja vos convido que si no res, tenim també les jornades de turisme intel·ligent, que la gent es matricula, són de baix, anem a certificar-les i anem a portar la primera cartera a nivell nacional respecte al turisme i als TICs aplicats al turisme. Això és el que també que siga una de la millor politècnica de tot Espanya, és activitat complementària a la formativa expressament. Gràcies, Jesús, fins la pròxima. A vosaltres. Seguim parlant. I també gràcies, Vicente Puchades, Pasqual García, estudiants de segon, vaig a tornar a llegir, de segon de doble grau en enginyeria de sistemes de telecomunicació, so imatge més comunicació audiovisual. Vicente Pasqual, a continuar formant-se i a disfrutar del campus. Gràcies. Adéu. Posem el punt i final per la nostra part, no res més. Desitjar-los, agrair-los que s'hagin acompanyat un dia més, i ja saben que demà tornem puntuals a la cita, així en el magazín de Telesafor.